El nou casal popular La Malgirbada ja és una realitat. Ha obert portes aquest dissabte a la plaça de la Muntanya després de molts mesos de recerca de finançament amb un barcami i d'unes obres que han fet els mateixos membres del col·lectiu. Aquest cap de setmana tocava mirar enrere i celebrar aquesta obertura, un projecte que ha begut d'altres casals populars que hi ha hagut a la ciutat, com el de l'Esquerda o el de Calancant. La idea de la Malgirbada apareix perquè creiem la necessitat d'un espai així que enforteixi el moviment popular de Granollers. És aquest el principal objectiu, no? I evidentment el que esperem amb ganes és que siguin els mateixos col·lectius de la ciutat que en facin ús, que l'omplin de vida, d'activitats i també persones amb ganes de tirar endavant doncs xerrades, activitats, projectes, que ho puguin fer en aquest espai també. Aquest cap de setmana s'ha donat el tret de sortir del projecte, que per exemple ja compta amb un cinefòrum o amb un gimnàs antifa, però que espera comptar amb moltes més activitats. Les obres ja han estat, de fet, un primer treball col·lectiu. Ha sigut molt, molt llarg, portem 10 mesos d'obres, ho hem fet tot nosaltres, hem après els uns als altres, i avui estem molt cansades, agotades i supercontentes de veure que a Granollers hi ha moviment i hi ha teixit popular, que realment és el que venim a fer. Tothom qui ho vulgui pot participar a les assemblees i a les comissions que s'estan organitzant. A través de les xarxes socials s'informarà de moltes de les seves activitats.